Bon dia, Gemma, què tal? Bon dia, què tal? Què anem a fer avui? Doncs mira, aquí a Abella de la Conca. Hem canviat, no, lloc? Sí, per variar una miqueta, veure què tal aquest calcari. I res, anem a fer la via No és No. No és no. 180, 190 metres, Quinto Mas, semiequipada i està per allà. A la part de la dreta, per allà tenim la via. A la Serra de la Vilella, em sembla que es diu. Doncs això, anem a gaudir, on hi ha boira a la plana, tenim sol a la paret. Tens canto bo i no el veus. Vas pels sectors dels ports al Cap de Creus, de la costa Què, com ho portes? Bé. Tant si va de primer com si va de segon, l'escalador mai no surt del seu món, que si tu de primer... Ja hi som al peu de via, després d'una tartera al·lucinant, una mica dura. Veieu? Hem trobat el peu de via, veieu que hi ha una fletxeta blanca, això ens indica el peu de via. I després hi ha un pont de roca en aquella sabina, hi ha moltes fissures, en el primer hi ha 35 metres quart més. I a veure què ens anem trobant, per anar equipant. I res, un dia sensacional, mar de núvols i solet en greu. Manera curta, a ple de sembra. D'entendre l'argot particular de dos fanàtics a un bar. Hi ha superbones mans. Un té moscates, l'altre peus de gat. Jo escolto desorientat. Un diu que vol més pols blanca per pujar i poder fer-ho a vista. L'altre fuma gespa i diu que vol provar de ser un gran esportista. Tant si va de primer com si va de segon, l'escalador mai no surt del seu món. Que si tu de primer, que si jo de segon, l'objectiu serà arribar a la reunió. Ai, perdó. Ah, aquí hi ha una reunió. Què dius? Una reunió, de fet, amb un ministre de seguretat deixat. Però no és una reunió, deu ser algú que manda. Ara mira. Una reunió, diria que... Bueno, amb dos parabols, Hòstia, joder, doncs potser la reunió era... Crec que no em queda gaire per marxar Ai, d'aquest món. vinga, va, Em xapa, fa molt Pulpulls. mal l'espatlla i no em noto els pulmons. Si faig una becaina se m'inflen els bessons. Vinga, va, I si molt bé. m'aixeco en Vale, l'aire ja ho passi se'm tot. queixen els ronyons. Sí, els voltors, cabrons. Mira-los. Tinc l'esquena torta, Tranquil·la, no sé si desfiada. bufa el vent, però si m'ajupo gaire acaba malament. No em portis a urgències No tens, no perquè tens. m'ingressaran posant a la recepta Molt bé. funerària Ferran. El metge et recomana Sí, ara quan surtis te n'has d'anar a la dreta, dormir quiet a casa d'una puta vegada i sense moure't gaire d'aquest patí no te'n podràs sortir. No esperis aquell dia perquè s'haurà fet tard. No esperis una vida per estar
estar al meu costat. No canviaràs la història, aquesta és la realitat. Guarda't a la memòria que ja estic trinxat. No estic pas gens en forma. Què tal, Gemma? Bé, llarg, curiós, perquè els passets són passets, però després camines inclús i en fites. Massa, 60. A més hem fet la reunió on no tocava, una mica més a baix. I són ben bé 50 metres ben bons. No, l'acord és de 60. Pues imagina't. 65. Quasi 60. No, 65. Una puta vegada i sense moure't gaire, d'aquest pati no te'n podràs sortir. No esperis aquell dia perquè s'haurà fet tard. No esperis una vida per estar al meu costat. No canviaràs la història, aquesta és la realitat. I ara tendència a dret. Ai, esquerra. Ja estic trinxat. No esperis aquell dia perquè s'haurà fet tard. No esperis una vida per estar al meu costat. No canviaràs la història, aquesta és la realitat. Guarda't a la memòria que ja estic trinxat. Perquè he vist els segurs de dalt. Que més quadra amb el... Ui, feia massa segur. Masses? No. I aquí tenim el llarg estrella de la via, Placote! I per assegurat, bueno, per assegurat ja ho veurem. Molt bé. I on estiguis còmode, fot-li alguna cosa allà al mig. Agafa el diccionari, t'ensenyo el repertori. Cuida el català i no deixis que la llengua mori. Vas mancant d'idees, no pateixis pas. Pots començar amb col·lega, company o bordegàs. Si dius que et fa mandra, si és qüestió de pal, pots continuar amb ganàpia, xiquet, bailet o segal. Molt bé. Va, tranquil·la. Respira. Ai, molt bé el peu. Vinga, va. Ei, petit català, Si poguessis el peu dret. Bueno, bien, bien, bien. Arribes? no em diguis bro. Va, molt bé. Vinga, va. Ei, petit català, no em siguis Tranquil·la. cabró. Vinga, va, amunt. Ai. Pots dir-me germà, però no em diguis bro. Molt bé, tia. Si el problema Vinga, és va. que creus que és No una estàs segura, llengua però. tova, Vale. pots fer com les àvies i dir-me què tal va jove. Si ets el més... Una palancana, tío. Desde que tú no me quieres, yo quiero a los animales. Y al animal que más quiero es al buitre carroñero. Es al buitre carroñero. Veieu que estem aquí a l'últim llarg, aquí decidint, perquè Déu-n'hi-do, molt seguros, però també tenim uns elements que volen. A veure si es veu Y algun per aquí. alimento con mi carne. Són bitxarras, mira, hòstia, ara passa un davant. Buitres negros en Monfragüe. Mira, mira. Buitres negros. Déu-n'hi-do, mira, ara passa un altre. Yo fui quien te quitó el pollo por la Bueno, tapia uno. del corral, ay, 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 Aquest? por la Aquest tapia del Jo estic quasi corral. convençuda que estem apropiant. No te quité la gallina Ya, pero ahora, porque no tuve lugar. Ay, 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 ay. Hizo el mundo en 7 días. Extremadura el octavo. Bien. A ver qué coño salía. Y ese día Venga, no va. había giñado. Molt bé. Cago en Dios, en Cáceres y en Badajoz, cago en Dios. En Cáceres y en Badajoz, cago en Dios. En Cáceres y en Badajoz, cago en Dios. En Cáceres y en Badajoz. En Cáceres y en Badajoz. Tenemos el agua al cuello con tanto puto pantano. Las bellotas radiactivas nos quedamos sin marranos. Tierra de conquistadores, no nos quedan más cojones. Si no puedes irte lejos, te quedarás en pellejo.
Bebes zumo de bellota, idiota. Ahí Extrema y estamos. dura. Tus mujeres no la ponen, extrema y dura. Tus mujeres no la ponen. Mira, ja ho tens gairebé. Tus mujeres no la ponen, extrema Vale. y dura. Tus mujeres no la ponen, extrema, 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 extrema y dura. Y dura, y dura, y dura, y dura, y dura, extrema, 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 extrema y dura, y dura, y dura. Alguien me dijo una vez, en la cola de los desesperados, si quieres subir alto, vas a convertirte en tristeza. Tantas veces me he jugado el corazón, que lo he perdido. Haga calor o haga frío, implacable y duro es el camino. Pasa el tiempo, pasa el mundo, y olvido los fantasmas que viven en mí. Tantas veces me he jugado el corazón, que lo he perdido. Hay dos clases de hombre desde que el mundo es mundo: el que llaman bocazas y el murmurador. No pienso lo que digo, digo lo que pienso. Mil veces prefiero ser bocazas que un murmurador. Haga calor o haga frío, implacable y duro es el camino. Pasa el tiempo, pasa el mundo, y olvido los fantasmas que hay dentro de mí. Tantas veces me he jugado el corazón, que lo he perdido. Pedra salvàtic aquest. Mare meva. Com has pujat aquí? Donde el bueno y el malo siempre es el yo. Tantas Aquell branquillo guarro estava que lo he perdido. super ben col·locat. Tantas veces Ui, me he jugado la razón, que la he perdido. Mira, buitre. ¿Cómo van ahí? Estoy grabándolo. Joder, tia, Déu-n'hi-do. Hòstia, que guarrada, tio, d'allà. Molt bé, tia. Hòstia. Que exagerada soc, però m'ha enganyat molt. Molt bé, tu. Què, Gemma? Com ha anat? Bé, Déu-n'hi-do. bé, però un llarg. Déu-n'hi-do l'últim llarg, Sí. eh? No és tan fàcil, eh? Super, I bueno. no, més que difícil, jo crec que el no haver-hi res i la roca no dona el 100% de confiança. Bueno, jo he anat posant moltes coses. Super exposat, ja ho haureu vist, que estava tot hiperxapat. Xapat, que hem xapat nosaltres, clar. Però bueno, una nova via... Però hem sortit per dalt, que era l'objectiu. Sí, amb l'acompanyament dels voltors. Vaya Ah, sí, festival. això sí que... Els hem... Però bueno, pues res, som-hi i no ho sé, valoració... Bueno, plaqueres, quart i cinquè llarg... La resta, doncs bueno, anar fent, però... No és de les millors vies d'Abella de la Conca. Vale? Li falta algun segur pel nostre gust. Exacte. Som-hi! Vinga, que vagi bé. Pot semblar que el món badalla, pot semblar quieta la nit, però no t'adormis, el meu pit sempre balla. Que la vall dels adormits, el meu cor no hi fa parada, el camp de les encantades se l'emporta bosc endins. Un record truca a la porta, les notes apagades d'una vella cançó. Sensacions que jo ja creia mortes, però avui recordo el teu cos. La dansa, el deliri de l'estança, la llum de la teva habitació. Fortes i més fortes batzegades, que avui tot em parla amb el teu nom. La gent torna a les cases, s'acaba la funció. Una vella senyora escombra el teatre dels malsons. Camino quan tot calla i
i he comptat amb les mans les poques finestres enceses d'una ciutat. Ole, suena hueco. Amb el record de Déu-n'hi-do. i no apagant la flama perquè no Què has fet aquí? Pren. Hòstia, com te l'has currau aquí. Mare meva. Com has pujat aquí?